L'any 1916, alguns van decidir abandonar el joc de la bala per donar puntades de peu a una pilota. Va ser aleshores quan Cardedeu assisteix al naixement d'un nou esport anomenat futbol. El primer camp estava situat on hi ha ara la Granja Viader, un terreny ple de rocs i aigüerols. Des d'aleshores ha plogut molt i el Futbol Club Cardedeu ha anat evolucionant. Ha cambiado mucho en todos los sentidos. Actualmente todos los entrenadores son personal cualificado, con estudios, con cursillos hechos en Federación de Fútbol. Y a nivel de federativo también ha cambiado mucho. O sea, todo es más lógicamente informatizado, más organizado. El tema mutualidad deportiva pues también está mejor que antes. O sea, ha habido un cambio en los últimos 15-20 años muy importante. La superfície en la que juguem ja no és la que jugava abans, que era terra, sinó ja, ara ja és gespa artificial. Els entrenadors cada vegada estan més preparats. Ara també hi ha una normativa a nivell de federació que t'obliguen a que estiguin titulats, cosa que abans doncs, voluntàriament era qualsevol pare agafava l'equip perquè no hi havia ningú. Ara això ja no passa, no? Ara els entrenadors són tots titulats. Hi ha una base formativa important i normalment nosaltres intentem que els entrenadors tinguin també una certa experiència, que hagin jugat a futbol, que sàpiguen una mica com funciona tot. 100 anys són més que una vida i pel Club Futbol Cardedeu han passat jugadors com Aureli Altimira, Jordi Vinyals o Joan Vilà, que va ser el primer en fitxar pel Barça l'any 1970. Em fa una especial il·lusió per diversos motius, no? Primerament per el fet en si dels 100 anys. En segon lloc, perquè en formo part, una part important de la meva vida va ser aquí a Cardedeu, en el club de Cardedeu. També perquè el meu pare va ser president de Cardedeu. I és que aquest no és el primer aniversari que Vilà veu celebrar el Cardedeu. Diu que encara recorda quan el club feia 50 anys. Jo tenia 11 anys en aquells moments i recordo que en el sopar de celebració doncs vaig recitar un poema de l'Esteve Peric. Altres actes especials que en Joan Vilà també recorda és aquell partit homenatge abans de retirar-se on van jugar-hi Cruyff i Reixac vestits amb l'equipament del Cardedeu. Va ser tot un aconteixement perquè veure el Cruyff i el Reixac vestits amb l'equipatge del Cardedeu, la veritat és que va ser impactant en els seus moments. No? Va ser un dia molt maco. I els que encara vesteixen de blanc, vermell i blau també viuen el centenari amb gran il·lusió. Es nota aquest any que bueno, hi ha alguna cosa especial, no? O diferent de la resta de temporades. No? Estan com molt expectants a veure els altres del centenari perquè saben que igual venen els veterans del Barça, saben que igual ve la selecció catalana i llavors estan molt expectants a veure les sorpreses, no? Que es preveuen de cara sobretot al mes de maig. No és gens fàcil arribar a un centenari i com tot el que dura tant és perquè hi ha una base sòlida i moltes persones que creuen en un projecte. Sembla fàcil, no? Sembla que tot va bé donat i bé sol, no? Però clar, al darrere hi ha una feina molt important. Ara estem acabant de preparar el llibre del centenari i quan fas la lectura de coses que van passar doncs fa 70, 80, 90 anys, et dones compte que és molt complicat, no? Los pilares principales hay que buscarlos en toda la, en todo la, digamos, gente de antes y gente de ahora. Llega, estos 100 años se debe a un montón de gente que siempre ha trabajado para el Cardedeu. A nivel personal, para mí es un honor y un orgullo ser presidente en este año, sin olvidar nunca las anteriores juntas que han habido. Hi ha molts entrebancs, els clubs petitets sobretot tenen molts problemes, problemes econòmics, problemes d'infraestructures, problemes de tota mena, i gràcies a persones que hi posen el seu esforç, la immensa majoria de les vegades, per no dir totes, altruistament. I una de les novetats és en Miki, la nova mascota del Cardedeu, fruit d'un concurs entre els nens de fora i dins del club. Un club que està en alça i està vivint un dels seus millors moments. Els últims 4 anys ha crescut el club en 7 equips. I això vol dir doncs, que hi ha moltíssima gent que vol estar en aquest club. No? També és veritat que cada vegada el club s'està professionalitzant molt més. Ara mateix som un dels clubs de la comarca en aquest sentit, doncs, que més preparats estem i en aquesta línia estem treballant.
Ara mateix el Futbol Club Cardedeu té 27 equips, dels quals 24 estan federats. La salut del club és bona i esperen poder celebrar molts més aniversaris.